Quant a accidentabilitat, aquest any 2017 a Catalunya s'ha produït de nou un augment d'accidents en baixa. És una evolució dolenta des de l'última reforma laboral. Ho venim denunciant des de fa anys, que tot i les mesures que es van impulsar amb la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, que va millorar molt la sinistralitat en el país de manera general, en els primers anys, després de la reforma laboral del 2012, continuem empitjorant. L'augment d'accidents en baixa no és molt elevat, però torna a ser significatiu, un 2,39%, i destacaríem uns accidents que normalment no tenen en compte les empreses ni les administracions, que són els accidents in itinere. Ho destaquem perquè la falta de prevenció i la falta d'avaluació de les condicions del treball que afecten aquests accidents fa que no fem prevenció i que continuïn incrementant-se. Els accidents in itinere, concretament aquest any, un 4,68%. Si bé hi ha una dada positiva, però del tot insuficient, és la disminució dels accidents mortals a Catalunya. Hem tingut 54 morts. La disminució és important, però no ens podem permetre cap persona morta als llocs de treball. I hem d'afegir 24 persones mortes en accidents in itinere. També han disminuït lleugerament els accidents greus i molt greus, però que s'incrementin els accidents lleus en baixa no és una bona notícia. No és una bona notícia perquè són aquells accidents que les empreses acostumen a no investigar. Tenim coneixement per les nostres representacions sindicals que molts dels accidents lleus podrien haver estat accidents greus i s'intenta infravalorar el propi accident per no haver-lo d'investigar. I això fa que no adoptem mesures preventives. Ens preocupa moltíssim la situació de les dones en el mercat de treball, que també es detecta en aquest informe d'accidentabilitat. Si bé, com tradicionalment anem reportant, els accidents que afecten a les dones són molt inferiors als que afecten als homes, al voltant del 31% de l'accidentabilitat es produeix en dones, sí que s'ha produït un increment inclús dels accidents mortals i dels greus molt greus, que és una tendència totalment contrària al conjunt de l'accidentabilitat. La tendència dels últims anys de creixement de l'accidentabilitat vinculada al contracte de treball. I no és que el contracte de treball temporal produeixi més accidents, són les condicions de treball que deriven d'aquesta temporalitat. Venim denunciant la precarietat que suposa en el mercat de treball la contractació temporal. I molt més quan les dades que tenim de Catalunya són que un de cada quatre contractes temporals que es fan són de durada de menys de 7 dies. Imagineu la prevenció que poden fer les empreses amb treballadors i treballadores que contracten per menys de 7 dies. Quant a les malalties professionals, que són les altres dades que habitualment reportem, sembla que no hi ha un augment important, pràcticament es mantenen el número de manera equivalent a l'any anterior, al 2016, però aquí tenim les dades de malalties professionals que ens venen per dues vies. Aquelles malalties professionals directament reconegudes al Real Decret del 2006, del llistat de malalties professionals, que en els últims anys detectem una disminució, però, per altra banda, s'incrementen aquelles malalties que entren per patologies no traumàtiques, o sigui, aquelles que en realitat es declaren com si fossin accidents de treball, perquè com no estan en el llistat del Real Decret de malalties professionals, les reportem per l'altra via, que és la dels accidents. Però aquesta via és molt dificultosa perquè el treballador, quan té una lesió, quan té una malaltia, acaba la mútua no li reconeix, la mútua li deriva normalment al sistema públic de salut, ha de reclamar el canvi de contingència i ha de reclamar el reconeixement d'aquesta malaltia. Per això continuem denunciant la infravaloració de malalties professionals, perquè el Real Decret del 2006 s'ha quedat desfasat, caldria una actualització, incorporar noves malalties professionals i fer que el sistema de reconeixement no fos tan complicat i que acabi sempre a la via jurídica i amb la desprotecció que significa per la gent treballadora. Un dels elements que segueix produint una sorpresa és que els accidents de treball, una eina fonamental per poder conèixer les característiques de l'accident, no inclogui elements de la prevenció de riscos laborals. Una prevenció de riscos laborals que entenem
que encara li resta molt camí per fer, molt per desenvolupar, en el si de les empreses, com per exemple aquell accident que s'ha produït, si aquella persona tenia formació en prevenció, si aquella persona tenia coneixement de l'avaluació de riscos del seu lloc de treball, etc, etc, etc. Tot un seguit de resultes d'aquesta anàlisi de la situació respecte als accidents i malalties professionals, hem desgranat aquestes, hem proposat aquestes com a elements que considerem que podrien combatre l'actual situació deficient de la prevenció de riscos laborals i dels propis accidents i malalties professionals dels treballadors en el nostre país.